tenim present i no tenem futur. Posim la força per no deixar-nos dur. No tenim present, no tenem futur. Deconstruïm blocs que no queden cap mur. No tenem vida pròpia, ens vigila el gran ull. Quan cada plaça, carrer, cantó i el seu treball. Posant-li preu a l'aigua al terra, ens està més barat a res. Posant-li preu al pro comú i en nom del progrés. No tenim vida pròpia, ens vigila el gran ull. Quan cada plaça, carrer, cantó i el seu treball. Posant-li preu a l'aigua al terra, ens està més barat a res. Posant-li preu al pro comú i en nom del progrés. I no tenim present i no tenem futur. Posim la força per no deixar-nos dur. No tenim present i no tenem futur. Deconstruïm blocs que no queden cap mur. No tenim present i no tenem futur. Posim la força per no deixar-nos dur. No tenim present, no tenem futur. Deconstruïm blocs que no queden cap mur. Em perseguia on esa partida per la meitat. Em despertí de cop, em despertí de cop, em despertí de cop. Ja tinc un malson. Em perseguia on esa partida per la meitat. Em despertí de cop i m'adoniré que estava suant sang. I estava suant sang. M'adoniré que estava suant sang. Que estava suant sang. Jo, ja tinc un malson. Família, continueu el cos ahí baix. Sabeu que està difícil fer tot això, sabeu que el que n'havia programat abans està prohibit, sabeu que vivim en una ciutat, violència, la ciutat que te violenta. Violència! Tenim una cançó que està dedicada a la nostra ciutat, a violència, al sentiment que sentim cada volta que estem així, cada volta que ens prohibeixen estar al carrer, a les aules de forma digna. Violència! Violència són els barris guetos segregats per sous. Violència és el sistema educatiu i els barracons. Violència és el gènere reglat per les institucions. Violència són hipoteques, pòlisses, pensions. Violència és el bipartidisme d'extrem centre. Desactivar la ràbia amb la socialdemocràcia. Violència és blanqueig amb filantropia i caritat. Violència és en si la paraula tolerància. Violència és mimar els cadellers de l'ultradreta. Violència són vies, papers, identificacions. Violència és pedofilia, sí, avortament no. Violència és actuar en nom d'un ésser superior. Violència és un jutge secret de sumària a la carpeta. Inventar de lleis pa que te quadren és violència. Violència és el polític que rescata la banca. La banca que rescata el polític és violència. Violència és ixa guerra seua, suau i silenciosa. Burocràcia, copyright, control, autocontrol, presó, depressió, soledat, medicació forçosa. Violència són tots els mecanismes de la por. Violència és criminalitzar la resistència i xapeana, per exemple, és violència. Violència és el monopoli de la violència. Violència és no combatre la violència. Violència és l'apatia de la multitud precària. Violència és no fer res en contra d'esta incònia. Violència és no sabotejar les lògiques del mercat. Violència és qualsevol tipus d'autoritat. I on està la
violència fou tornar a la normalitat després d'un dia de revolta. Fins que tot rebente i es brolla la merda pels moros. Los reyes se van toda la obrera de Mascot. Vivíamos y actuábamos sin entregar. Dirigimos una selección. Los mejores terroristas de la clase trabajadora. Família, i després de l'odi ve l'amor, així que me la fiques mort.